Gràcies a la territorial de l'ANC de Sarrià Sant Gervasi per organitzar aquest acte i, evidentment, gràcies als 4 convidats que ens explicaran, espero, amb un nivell de detall que ells consideraran prudent, la situació del país en aquest moment, la situació política del país. Anem presentant... La dinàmica serà, jo els faré alguna pregunta, ells aniran parlant amb tota llibertat, podent-se interpel·lar, però sobretot el que és important és que tots vostès, si tenen preguntes, evidentment, les apuntin a la cartolina que els han donat, les anirem recollint a mesura que les tinguin apuntades, no fa falta que s'esperin a final de l'acte, i jo les aniré rebent i les transmetré als 4 convidats. A la meva esquerra, posicional, diguéssim, en Gerard Gómez, que és diputat de Junts pel Sí per Esquerra Republicana de Catalunya. Més a prop meu, també posicionalment, en Nuet, dels Comuns, diputat al Parlament de Catalunya i membre de la mesa del Parlament. Jordi Turull, president del grup parlamentari de Junts pel Sí i diputat del PDeCAT, i l'Albert Botran, diputat de la CUP Crida Constituent i, en fi, anava a dir amic, però no sé si puc dir-ho. Sí. No et portarà problemes. La pregunta que suposo que us fan a tots i que us fan sovint, perquè és la pregunta que toca i m'agradaria que la responguéssiu de manera breu, no dic monosil·làbica, però de manera breu, seria allò que sempre ens pregunten. Com ho tenim, això? És a dir, breu anàlisi de la conjuntura política del procés i del país en aquest moment. Si vols començar, Gerard. Bé, bona tarda. I disculpes en primer lloc perquè amb el Botran veníem del Parlament, sabem que això començava puntual i per tant hem arribat tard, per tant en primer lloc demanar disculpes per aquests minuts d'endarreriment. Dit això, perquè ja m'he menjat, si volíeu ser breu, he començat parlant del temps i ja no me'n queda de temps. Com ho tenim? Com ho tenim? Ho tenim millor que el trànsit? No, nosaltres en aquest moment estem encarant l'etapa definitiva del procés i per tant estem arribant en el punt on volíem ser. Òbviament hi ha, com tot en aquesta vida, ja ho sabíem d'entrada, moltes dificultats, no és un camí senzill, però estem on havíem de ser i, per tant, en el lloc concret que volíem. Nuet, com... Si no funciona, crec que no. Sí. Sí que funcionava. Sí, aquest millor. Bé, bona tarda, bona nit ja. En primer lloc, agrair a l'Assemblea Sarrià Sant Gervasi que hagi organitzat aquest acte i que hagi tingut la deferència d'invitar-me i de poder estar aquí amb tots vosaltres. Bé, jo crec que ho tenim en un moment clau perquè hi ha un objectiu principal que és el que ens ha d'agrupar a tots. Per tant, el que m'agradaria és que concentréssim tota la nostra energia i tota la nostra força en aconseguir fer el referèndum d'autodeterminació de Catalunya, perquè això és el que uneix el 80% dels catalans i de les catalanes, és el que transversalment ens fa majoritaris en aquest país i el que ens dona la força d'aquesta unitat davant de la resta de l'Estat, davant d'Europa i davant del món. Per tant, és el moment del referèndum, no hem de dubtar, hem de tirar endavant i l'hem de fer. Jordi, tens micro? Sí? Sí que funciona bé. Molt bona tarda. Em sentiu bé? Sí? Has dit que funcionava bé i s'ha espatllat. Doncs haurem de fer servir aquest. Bueno, el procés va millor que això, que... És allò de les maraques de Machín, no? Sí, com ho tenim? Ho tenim molt bé i jo el que voldria convidar a tothom és a disfrutar aquest moment que ve. Estem en una cosa que no havíem estat mai, que és en una compta enrere que sabeu que el límit màxim és a tocar, el límit màxim que vàrem acordar és al setembre, per tant ho tenim aquí mateix. I, per tant, nosaltres tenim l'honor, però també l'enorme responsabilitat de prendre la decisió més important que haurà pres aquest país. Cada vegada ens ho aniran posant més difícil i cada vegada la determinació i la unitat serà i és més gran. I jo vull, pel que ha passat avui, perquè no ho podem passar per alt, jo volia començar, encara que això en altres llocs de l'Estat no hi estan massa acostumats, jo el que volia fer és un reconeixement i un suport explícit en Nuet, perquè avui ha passat a la categoria d'imputat. Fins ara els imputats
Fins ara la Fiscalia només imputava ideològicament els independentistes, ara han aixecat el llistó i ja imputen els demòcrates. I per tant, coses com aquestes fan que encara la determinació sigui més absoluta. Per tant, ho tenim bé, després ja ho anirem explicant. Aquí hi ha una feina d'aparador, una de taulell i una de rebotiga, que és la que no podem explicar massa, perquè aquest país és així. Si has firmat sentències de mort i et canten el cara al sol quan t'enterren, no et passa res, si poses les urnes en condemnen. Per tant, entendreu que no els hi posarem fàcil. Bé, bona tarda. Jo també volia solidaritzar-me amb en Nuet. Em sento bastant responsable. A la querella hi apareixem la Marta i Rovira i jo com a proves incriminatòries i, per tant, em sap greu, però vaja, ja no vindrà d'aquí. Encara que no haguessin dit res la Marta Rovira i jo en aquell ple, suposo que si et volien empaperar ho poden fer igualment. Penso que estem en aquesta fase final, que va ser un encert incorporar el referèndum en el full de ruta perquè és l'instrument que permet acumular més forces internament, el que genera més adhesions a nivell de societat catalana i el que és més clar a nivell internacional. No serà fàcil, efectivament, fer-lo. L'única objecció, i amb això sabeu que ens estem fent pesadets les últimes setmanes, és que creiem que si es fixa la data ajudarà a encarar aquesta fase final. S'accelerarà els esdeveniments, es podran començar les campanyes del sí, que al final és el que ens ha de fer guanyar aquell dia el referèndum i, per tant, això seria positiu. S'accelerarà la reacció de l'Estat, que de moment està mantenint el pols d'aquesta manera, assegurant que no es farà, que no es farà, que no es farà. S'accelerarà aquesta reacció i nosaltres haurem de respondre en aquests mesos en aquesta reacció i no l'hem de menysprear gens. Fins ara hem tingut una idea que les reaccions de l'Estat no feien més que fabricar més independentistes. Bé, sí, però també amb aquesta repressió que va fent també tracten de generar por. I llavors la por només es supera amb mobilitzacions massives, amb mostres de solidaritat, amb dir als imputats que no estan sols, i això, tant de temps tinguem guanyat per fer-ho, tant de temps que tindrem acumulades les forces per això, no? En el moment en què convoquem i es vagi acabar en sèrio, la repressió també farà un salt qualitatiu. És a dir, segurament arribaran molts més requeriments encara a treballadors municipals, i per tant convé guanyar temps i per això demanem que es fixi la data perquè s'accelerin els esdeveniments i puguem acumular aquestes forces de la millor manera possible. Bé, si una cosa queda clar és que són disciplinats els quatre, això és una bona senyal, perquè he demanat brevetat i heu estat molt breus. Abans d'intentar que us discutiu una mica sobre quins seran els passos aquests mesos i que entrem una mica al detall, a mi m'agradaria fer una petita doble pregunta, i aprofitant que tenim el Nuet aquí també. Com es viu íntimament, personalment, aquesta repressió política? Perquè és una cosa inèdita. Quan un entra de diputat no entra perquè l'imputin per les seves idees ni pels seus actes parlamentaris. Com ho viviu? En el cas de Nuet hi ha la contingència i la previsió que tot això passi, ho viviu íntimament, diguéssim, perquè no deixa de ser una situació desagradable i trista, suposo, com a demòcrates. I després, aquesta repressió jurídica o judicial, millor, creieu que pot posar en seriosos problemes la convocatòria i l'execució dels pressupostos, perdó, votar que sí ja, perdoneu, han sigut 2 anys del referèndum. És a dir, ens ho poden tombar, com molta gent també ens pregunta, ens ho poden tombar des dels togats, des de la justícia. Bé, justícia espanyola també seria una cosa exagerada, diguéssim, no? Des del poder judicial espanyol, bueno, des dels jutges, perquè tampoc és un poder independent, no? En fi, estic fent judicis de valor. Doncs aquesta doble pregunta també amb aquesta brevetat, si podeu. Una és com viviu aquesta repressió d'una manera més o menys personal i l'altra, si creieu que aquesta repressió realment pot arribar a, no sé si a malbaratar, però a impedir el full de ruta que es té previst. Amb el mateix ordre, eh? Sí, començo jo. Sí. No, em va bé, no
ho deia per escapolir-me. Bé, doncs, no, en primer... Canviarem ara, ja canviarem. Que ara ho canviarem. No, em sembla fantàstic. En primer lloc, jo crec que, i això és un símptoma negatiu, jo crec, del moment en el que estem, és que ens hem acostumat a la repressió. És a dir, fa unes setmanes va passar un fet gravíssim, que és que una persona escollida diputat a les Corts Espanyoles a Madrid, votat per prop de 500.000 de persones a Catalunya, li van prendre l'acte de diputat uns senyors, uns jutges, quan l'havia escollit el poble. I això és gravíssim. Aquí i a qualsevol part del món. I això és el que ha passat. I això no treu que, òbviament, ens haguem manifestat i hem sortit i hem proclamat que, òbviament, ho seguirem fent, però és gravíssim. I a vegades tinc la sensació que no som prou conscients de com es passen les lleis per l'entrecuix i de com entén aquest poder judicial espanyol la democràcia. Perquè de ben segur l'entén molt diferent els que aquí, avui, però al Parlament i a tot arreu, estem defensant que justament la democràcia es basa en posar les urnes i en que tot el poble decideixi. O sigui, mentre n'hi ha uns que estan imputant, que estan traient-li les actes de càrrecs electes als nostres representants polítics, per ser independentistes, n'hi ha uns altres que som els independentistes que estem treballant perquè els que estan en contra absolutament de la independència també puguin votar. I al final aquest, jo crec que responent la segona pregunta és on som, i per això a mi no em fa por, perquè per molt que ens imputin i per molt que vulguin fer el que vulguin i per molt que se'ls hi passin algunes idees que a vegades surten per la premsa espanyola, que són autèntiques animalades, el referèndum és inevitable si nosaltres aquí tenim el convenciment i la força i, per tant, la mobilització per fer-lo. Per molt que vulguin fer el que sigui, ni hi ha prou policies, ni presons prou grans, ni prou tribunals, ni prou sentències que puguin evitar la mobilització d'un poble decidit a fer-ho i, per tant, la convocatòria d'un referèndum que implicarà que tots els catalans, en el dia que es convoqui, anirem a les urnes i decidirem el nostre futur. Per tant, la clau depèn de nosaltres i això és el que fa que el referèndum no tingui possibilitat d'anar enrere. No, Noet, et deixarem... Aplaudiu. Et deixarem l'últim perquè ens expliquis, doncs, Albert, si vols tu. Us recordo dues coses, perdó, que tots teniu micro, és a dir, que us podeu matisar o interpel·lar si ho considereu, i després a tots vostès, que si volen anar omplint les preguntes, aquí veig que hi ha alguna mà, anirem recollint perquè així avançarem feina. Albert. No, jo estic convençut que, evidentment, la repressió sempre té efecte. I això ja ho he començat a dir abans. L'Estat sap el que es fa, porta molts anys reprimint de manera o més evident o més subtil moviments de dissidència i en particular l'independentisme i sap el que es fa. I a vegades sí que és maldestre i genera més adhesions que a l'independentisme, però, per exemple, el que es feia la setmana passada d'anar a visitar les empreses, doncs al tanto, perquè és veritat que les empreses potser són la baula feble de tota la preparació perquè tenen uns interessos particulars i potser, doncs, insisteixo que l'única manera de la repressió tu en surtis més fort i no més fluix és que sàpigues generar prou solidaritat i prou mobilització, i això és el que ens obliga a tots nosaltres. Però, evidentment, humanament, la repressió també sempre fa efecte i això també s'ha de tenir en compte la perspectiva humana, és veritat, a la gent de la mesa que li arriba una querella, doncs nosaltres els empenyem i els diem coratge, us acompanyem al jutjat, però qui la rep humanament és una persona que té una família i que a la família li diu, hosti, vols dir que té sentit tot això? Nosaltres també tenim el cas, per exemple, d'en Coma, no? Joan Coma, doncs pedra picada, no declararé, etc. Però tots els que el coneixem més personalment sabem que la processó va per dins. Per tant, cal molt aquesta solidaritat, cal aquest treball antirepressiu, cal unitat en la defensa de tots els casos, etc. No ens hem de preocupar per aquest factor humà, no ens hem de preocupar tant per les inhabilitacions, entenc jo, perquè al final hem de treballar amb una perspectiva de ruptura i si tu ets una inhabilitat però ho ets perquè farem un referèndum que hem de guanyar i proclamar una república, aquesta inhabilitació et caurà i no només això, sinó que seràs condecorat, suposo, pel valor que vas tenir en el seu moment. Per tant, les inhabilitacions no és el que ens han de fer por, però sí que hem de tenir aquesta perspectiva humana de la repressió.
I l'altra qüestió era si pot aconseguir aturar el referèndum. A veure, evidentment, com més pugem nosaltres el to, més el pujarà l'Estat i a més gent empaitarà. Entenem nosaltres que, doncs, el que deien abans, no? Si s'han de constituir les meses, doncs això exigeix la firma dels secretaris municipals i començaran a empaitar directe o indirectament els secretaris municipals de ojo el que fas perquè t'hi va la carrera, etc. Per això també convé molt aquesta organització. Ara bé, el referèndum és la millor arma que tenim, és la millor eina, perquè tu un cop el desplegues, l'acció repressiva de l'Estat d'aturar un referèndum, d'aturar un procés electoral, és difícil logísticament i impopular políticament. Per tant, si nosaltres ho portem a les màximes conseqüències, que vol dir que aquell dia hi ha urnes a tots els punts de votació normal on hi hauria d'haver, fem aquest esforç, aguantem fins a aquell moment l'Estat li serà molt difícil, perquè crec jo que no té ni prous efectius policials per precintar tots els col·legis, en precintaria potser alguns i això podria sortejar-se d'alguna altra manera, i molt impopular políticament de dir que ets una democràcia i que retires urnes. Per tant, és la millor arma que tenim, de nosaltres depèn que la portem fins al final i llavors al qui li crearem un problema de debò serà l'Estat. Jordi? Sí, i jo, dius, com ho vius? No sé, a mi em pot molt més la il·lusió pel que estem fent i la convicció de que ens en sortirem, que també tot això que estan fent tu mires amb cert relatiu i de dir, bueno, van fent això, però com que jo sóc dels convençuts, com estem tots aquí, que el referèndum el farem i el guanyarem, doncs tu mires com dient no sé per què gasten el temps i les energies amb això. Si alguna cosa d'inhabilitacions et fa rumiar i pensar molta estona, és que nosaltres els únics que ens poden inhabilitar per no fer-ho prou bé són els ciutadans de Catalunya. I això és el que nosaltres volem dedicar totes les hores perquè això no passi. El que pugui fer un tribunal, doncs com que ho farem de tal manera, i això lliga amb la segona pregunta, de que desbordarem democràticament a l'Estat, no se'n sortiran. És a dir, aquí ara poden fer el que abans deia el Gerard, el que li han fet en Quico Homs. Poden haver fet el que li han fet al president Mas, a l'Irene Rigau i a la Joana Ortega. Poden tenir en Nuet, la presidenta del Parlament, l'Anna Simó i el Lluís Coromines i la Ramona Barrufet amenaçats. Però aquesta vegada, quan sortim tots, que vol dir el govern, els 72 diputats, centenars d'alcaldes, milers de regidors i milions de persones, que l'únic que li demanem a les persones és que agafin una papereta i vagin a dir si estan d'acord o no amb la independència de Catalunya, quedaran desbordats democràticament. Hi ha una dada que l'Estat no té present. Aquest país la por la va perdre el 9 de novembre de 2014 i la gent es vol sentir ciutadà i no es vol sentir súbdit. I la segona cosa, per aquest convenciment, jo aquí avui veig gent gran i bastant gran, amb el que heu aguantat vosaltres, amb el que heu patit molts de vosaltres. Nosaltres ens espantarem ara perquè un tribunal constitucional absolutament polititzat et va enviant requeriments i et va enviant requeriments quan tens un mandat popular tan absolutament ferm, això no ho pararan perquè quedaran desbordats democràticament. És la imatge que nosaltres enviarem al món. Per què condemnen a Irene Rigau? Per donar les claus i deixar uns instituts perquè la gent pugui, els voluntaris poguessin anar allà i poguessin votar. És a dir, exactament el mateix que van fer 450 alcaldes de Catalunya, que és deixar les claus del seu municipi on no hi havia institut perquè poguessin fer això. Per què no els van imputar amb ells? Perquè no tenien vergonya de passejar-se pel món. Doncs aquesta vegada no seran 450 alcaldes i seran només uns pocs o menys diputats que ara, que defensàvem la consulta, etc. Serem més diputats, tot un govern, molts més ajuntaments, molts més regidors i sobretot molta i molta gent que anirà a votar. Per tant, com ho vivim? Com et deia abans, amb una enorme il·lusió i amb una enorme convicció. Només depenem de nosaltres. Només depenem de nosaltres. I per tant, escolteu, tanqueu els ulls i mireu les imatges del mur de Berlín. Quan la gent massivament, pacíficament, democràticament diu prou, ja poden haver intents del que sigui que queden desbordats. I l'estat espanyol
quedarà desbordat democràticament i per això nosaltres votarem i a més guanyarem. I ara, Noet, també com ho vius personalment i com a membre de la mesa del Parlament, que és, diguéssim, heu tingut una doble protagonisme en aquest sentit i després si creus que aquesta ofensiva pot aturar la convocatòria. Bueno, us puc assegurar que no és agradable, no? Penseu que el que ve és un funcionari judicial, et demana el DNI, et fa firmar un recibí i t'entrega un paper que diu que pels fets que tal et poden posar una multa, et poden inhabilitar o pot haver una pena penal. I això t'ho fan firmar i t'ho entreguen. I realment no és un moment agradable. Però el que hem de pensar és que estem aquí no per nosaltres. Ens volen fer servir de caps de turc, perquè a tot un poble i a tot un país no se'ls pot jutjar, ni se'ls pot condemnar. Sí, es pot condemnar una presidenta d'un Parlament, a un membre d'una mesa o a uns membres d'un govern, però no poden anar molt més enllà, perquè perden el control. Per tant, ens volen fer servir de caps de turc i posar-nos una mica a la pantalla perquè la gent s'espanti i la gent digui, home, si en aquest el volen acusar, potser ho faran amb mi, potser hem de parar, potser ens hem d'esperar, potser ens hem d'aturar. Doncs no, heu de saber que els que estem incriminats no ens aturarem, no ens aturaran, de cap de les maneres. Jo vaig dir l'altre dia en un acte, si tinc que signar com membre de la mesa la convocatòria del referèndum amb el meu govern, el firmaré. I ja sé que puc tenir conseqüències, però hi ha molta gent que em demana i que desitja que faci això i no els hi fallaré, us ho puc assegurar. Per tant, la força ens la dona la gent quan passejant per la Rambla de Barcelona per Sant Jordi s'atura un i s'aturen dos i s'aturen tres i et donen la mà i et diuen endavant. I davant d'això us puc assegurar que l'energia va creixent. En segon lloc, com ho hem de fer? Mireu, jo crec que hi ha 3 coses que són bàsiques i amb això sí que crec que hem de ser disciplinats i disciplinades per no perdre-les, perquè són les columnes en què s'aguanta tot això. La primera és la unitat. Pot semblar una cosa que a vegades no li donem tanta importància, però que a Catalunya hi hagi una majoria social i una majoria política del 80% és fonamental. I això ho hem de cuidar com la nineta dels nostres ulls. Els que estem aquí, els 4 que estem aquí, els 5 que estem aquí, no tots pensem el mateix, ni veiem el país de la mateixa manera. Ni cal, però tots estem compromesos amb el referèndum peti qui peti. I és això el que se'ns demana, que amb aquest tema estiguem units, treballem plegats, no ens mirem de reüll, ens tinguem confiança i que treballem junts. Si mantenim la unitat, des de l'estat espanyol no podran. Si la unitat es trenca, estem perduts. I estem perduts perquè primer n'aniran a per uns, després aniran pels altres i no quedarà ningú. I ningú es podrà escapar. I la unitat ens fa forts, com els dits d'una mà, un per un no són res, però si els apretem, sabeu que un puny té molta més força que cada un dels dits d'una mà. I per tant, unitat. Segon, valentia. Això no serà fàcil. Ja ho sabíem que no era bufar i fer ampolles, però ara estem en el tram de l'hora de la veritat. I companys i companyes, haurem de desobeir. Perquè el Tribunal Constitucional ens dirà no. I si li fem cas, haurem de plegar veles i anar cap a casa. Per tant, li haurem de dir que no al Tribunal Constitucional. Ja veurem com ho gestionarem, això, però haurem de desobeir. I caldrà valentia i posar-se al davant. I per tant, és fonamental que tinguem aquesta valentia i aquesta força i estem disposats. I en tercer lloc, cal lleialtat entre nosaltres. Mireu, el govern és qui ha de convocar el referèndum. Aquest govern, jo que sóc oposició al Parlament de Catalunya, en el tema del referèndum és el meu govern.
I el president és el meu president. És així. I tinc confiança que ho faran i ho faran bé. Evidentment, ho volem saber, ho volem conèixer, però no per explicar-ho, simplement perquè és el nostre referèndum. No és el referèndum del govern, és el referèndum de la majoria del poble de Catalunya. I per tant hem de ser absolutament lleials amb això. Quan vinguin eleccions, ja vindran i ja votarem. Cada un votarà el que voldrà. Ara no és temps d'eleccions, és temps de referèndum, tots a una, tots agafats braç en braç, i és la manera que guanyarem. Estic segur que si això ho mantenim, la valentia, la lleialtat i la unitat, el referèndum el guanyarem. Bé, jo agrair la vostra participació. Déu-n'hi-do l'estesa que hem fet aquí. Ja no faré més preguntes i intentaré transmetre les preguntes de tots vostès. Hi ha com diversos blocs. Hi ha algunes adreçades a personatges o persones o formacions concretes i altres més genèriques que teniu la llibertat de contestar com vulgueu. Primer per la CUP. Home, no fos cas que... I hi ha dues que es repeteixen, que és per què aquesta insistència en fixar la data. Ja més o menys ho ha contestat l'Albert, però fora bo que ho tornés a veure. Això, per què la insistència en aquest punt? Bé, jo crec que ho he contestat, però ho torno a dir quan funcioni el micròfon. Sí, funciona. Sí, amorra't. Sí? No. Sí, ara sí. Jo crec perquè nosaltres estem molt convençuts, vosaltres esteu molt convençuts, però al carrer el termòmetre del referèndum encara està fred i llavors convé que pugi la temperatura del referèndum. Vosaltres feu una mica una prova al vostre entorn i la gent li falta visualitzar que estem decidits a fer-lo i llavors posar una data és una cosa que accelera els esdeveniments. Aquest és un motiu, la credibilitat. O sigui, aquest referèndum l'haurem de fer creïble contra un estat que el voldrà deslegitimar. Llavors, quan abans comencem a donar-li cos i a ficar... Serà una guerra psicològica, això. Nosaltres defensarem que el volem fer, que és legítim, que és la millor eina, que tothom té dret a participar-hi, els del sí i els del no, etc. L'Estat dirà el que ens té acostumats a dir. L'Estat, no oblidem, i els seus partidaris a Catalunya, que també tenen els seus partits i també fan aquesta feina de desgast. Per tant, quan abans li donem forma i ho fixem en l'imaginari de la gent, doncs més s'activarà. I després també perquè deixem de parlar, o no deixem de parlar, però compatibilitzem que parlarem de parlar de que el farem i que hi tenim dret, etc., i que és la millor eina, etc., amb què les campanyes dels arguments del sí, al final, des de posicions ideològiques diferents, però tothom, si estem en aquesta lluita, és perquè imaginem que guanyar el sí del referèndum obre una sèrie de portes que com a societat ens permetran governar-nos i fer un model de país, un model de república més semblant al que aquesta societat vol i no el que s'imposa des d'un esquema de la Constitució espanyola, el que es pot i el que no es pot, i com la interpreten els seus jutges, i com el Partit Popular ens condiciona, etc. Activar aquestes campanyes del sí també és molt necessari. Si el referèndum té data, doncs es fan ja, s'activen amb molta més força. Fonamentalment, per aquestes dues qüestions, per donar credibilitat i que el clima social vagi encaminat ja que ho farem. Tenim el precedent del 9 de novembre i, evidentment, quan es va fixar data i pregunta a finals de l'any 13, va accelerar els esdeveniments del 14 i li va donar aquesta credibilitat que, malgrat totes les adversitats que imposava l'Estat, la gent sabia que aquell dia passava una cosa grossa. I per la campanya del sí. Per aquests dos motius creiem que és bo que es fixi. No va en detriment que el pacte nacional o els diferents actors polítics que reivindiquen un referèndum pactat puguin seguir reivindicant-lo, fins i tot. Perquè nosaltres sempre posem l'exemple d'Escòcia. Primer es va posar la data i després va venir el govern britànic, que sabem que no passarà, però com que hi ha gent que ho defensa, ho reconeixem que és una opció i tal. Però fins i tot qui defensa l'opció del pactat, l'exemple més proper, que és Escòcia, es va posar la data, després va venir el govern britànic i
va acceptar aquella data, el que van negociar va ser la pregunta. Però no és incompatible exhaurir els tempos que ha fixat el Pacte Nacional i tota la seva pluralitat d'actors amb que es posi una data, insisteixo, perquè pugi la temperatura social i que el clima social es fixi en l'imaginari que hi haurà un dia que votarem sí o sí. Molt bé. Aquesta és per tots, si la voleu contestar. És una idea que també ha sortit en xarxes i en opinions populars, el finançament del referèndum. Pregunten, és possible una col·lecta amb totes les garanties, és a dir, fer dipòsits en un banc o en diversos bancs per aconseguir aquests diners per organitzar el referèndum, evitar utilitzar els diners del pressupost per evitar així imputacions? És una pregunta que també corria aquesta proposta. Tens el teu? Sí. No, escolteu, el compromís de fer el referèndum amb els recursos de la Generalitat i és de tot. Escolta, ho hem de fer i tenim dret. Seria com donar la raó que nosaltres no ho podem fer. I per tant ens sembla que això es poden recollir campanyes de col·lecta de la gent que vulgui aportar diners, doncs aquí no pateixin que tindran l'oportunitat pel tema de les campanyes, etc. I ja veuran com des de les diferents entitats i suposo que també des de la mateixa assemblea, etc., per fer una molt bona campanya. Però fer això que deia la pregunta seria tant com assumir que nosaltres no ho podem fer i d'aquí després potser evolucionaríem a que anem a votar a casa d'un conegut. No, ho hem de fer en totes les condicions. També vull dir una cosa, que el referèndum, les partides, hi ha unes partides que ara el Tribunal Constitucional ha impugnat, que hi ha molta demagògia dels diners que costa. El del referèndum exactament és el 0,02% dels pressupostos de la Generalitat, que jo diria que és menys del que segons quina ambaixada té l'estat espanyol li costa el manteniment, la coberteria i no sé què. Per tant, aquí també hi ha un tema de dignitat. I per tant, jo el que defenso i el que es farà, i a més ho ha dit el vicepresident i conseller d'Economia, que escolta, això es farà o es farà. I per tant, jo crec que ho hem de fer d'aquesta manera. I també el que recomanen totes les convencions internacionals és que la manera que ho fem s'assembli més en la mesura de totes les possibilitats a allò que la gent està acostumada a anar a votar. I per tant, escolteu, nosaltres el govern ha de garantir que es posen les urnes, que això surt perquè la democràcia, aprofundir la democràcia és una despesa absolutament justificada i per anar aquí. Tota aquella gent que tingui ganes de fer una aportació de diner, que no pateixi, que hi haurà moltes vies, moltes fórmules perfectament legals per contribuir en aquesta campanya. En aquest torn de preguntes, Noet, no parlis, no, perquè tens, com sempre passa, tens unes preguntes per tu en concret. No, hem d'agrair, per cert, que en Noet sabem que molta gent li pregunta per la posició del seu grup polític, i li agraïm explícitament que mai se n'amagui de donar la cara i de contestar totes les preguntes que es van acumulant sobre la posició no tan personal sinó del seu grup polític. Ai, començo també a tirar coses. Sobre l'operativa del referèndum en si, una pregunta és com es farà per fer un referèndum vinculant realment, és a dir, que no sigui un nou 9N, que seria el tercer 9-9N, i després més concretament 3 preguntes que també tenen la seva gràcia. Una és, serà un 9N, un altre 9N. 2, si és el 51% dels vots o del cens, això aclarir exactament quines serien les condicions plausibles per la victòria, i després, finalment, si guanya el sí, quan ens direu què passarà. Cosa que és molt pertinent. Si el Gerard vols contestar. Em diuen que tu i jo hem de parlar pel mateix micro. Mira, coses de la vida, Jordi. Bé, són moltes preguntes, no? Però... Puc repetir, Demanen que es repeteixin allà? Sí? No, primer era com es farà efectiu que no sigui un 9N, però les dues finals és si les condicions de victòria són el 51% dels vots,
com en qualsevol referèndum, o del cens, i després, si guanya el sí, quan ens direu què passarà? O què passarà si guanya el sí, suposo, reformulant-la. Bé, què passarà si guanya el sí? És clar que aplicarem el resultat. Ja està. Perquè nosaltres som demòcrates i a vegades algú que sembla ser que és molt participació i molt tal, però després sembla que potser a vegades no tenen una posició clara. Nosaltres som claríssims en aquest aspecte. Si guanya el sí, s'aplica. De la mateixa manera que si guanyés el no, ho respectaríem igual per molt independentistes que siguem. Per tant, i jo crec que malgrat declaracions poc afortunades o tal, crec que en general ho compartim tots, això. I per tant, això vagi d'entrada. Si surt que sí, és que sí, i si surt que no, és que no, perquè abans d'independentistes som demòcrates. Dit això, efectivament, és molt important que això no sigui un nou 9-N, en el sentit que aquest referèndum ha de tenir una vinculació amb un resultat que es porti a terme, que era, de fet, em sembla, la segona pregunta concreta que es plantejava. I, efectivament, aquesta és la qüestió. Quina diferència, o d'entrada, quina és la principal diferència? Que nosaltres hem dit, per activa i per passiva, de fet, com acabo de fer, que el resultat s'aplicarà. És a dir, tu aniràs a votar sabent que allò que votes decideix alguna cosa, és a dir, s'implementarà el resultat a partir que es faci. En segon lloc, i perquè a vegades hi ha gent, jo m'hi he trobat en alguns actes, que diu, i per què ha servit el 27 de setembre i la majoria independentista, etcètera, si hem de tornar a fer un referèndum? Doncs bé, ha servit perquè el puguem aplicar. És a dir, a dia d'avui tenim un Parlament amb una majoria explícita disposada a aplicar l'eventual resultat d'un referèndum, fins amb totes les conseqüències, fins al final, sigui amb la convocatòria, que ho explicava molt bé el Jordi, sigui amb l'eventual resultat. I per què aquest referèndum arribarà quan el Parlament, és a dir, hi ha la tasca del govern, el govern està preparat per convocar el referèndum i al Parlament tenim una altra tasca, que és la de legislar. I per tant aquest referèndum arribarà també quan el Parlament haguem aprovat i implementat la llei de transitorietat jurídica. És a dir, una diferència bàsica respecte al 9-N, que el 9-N es va fer dintre un marc autonòmic i el Parlament dotarà d'aquest nou marc, diguéssim, legal, legislatiu, per poder implementar aquest referèndum. Ho vam dir en campanya, com a mínim Junts pel Sí sempre era una de les coses que repetíem, de les urnes a les urnes, vam votar el 27 de setembre, tornarem a les urnes i de la llei a la llei. I en això estem. Per tant, totes aquestes són les diferències que ho fan d'entrada molt diferent en el 9 de novembre. I dit això, ja també hi havia la qüestió del termini. Nosaltres el que hem parlat també i plantejat és donar aquests 6 mesos, es va preveure aproximadament des del referèndum fins a les eleccions constituents per poder negociar eventualment, si l'Estat així ho desitja i amb els elements internacionals que convinguin i vulguin també ajudar en aquest procés de mediació per negociar els actius, passius, etcètera, i per tant per poder fer aquest procés d'independència d'una manera ordenada. Però les diferències són totes aquestes, que són moltes, i per tant el referèndum, diguéssim, serà absolutament vinculant i allò que decideixi el poble de Catalunya serà allò que el Parlament, el govern, farà. Sí, no, jo volia dir perquè totalment d'acord amb el que ha dit el Gerard, i només faltaria perquè estem a Junts pel Sí, però a vegades s'intenta crear un marc mental de desmereixer el 9 de novembre. I no el desmereixem, perquè primer pel 9 de novembre hi ha 4 persones condemnades. Després, el 9 de novembre, el que es va fer el 9 de novembre ens dona molta força per fer el que fem ara. Que ara ho farem definitiu. I el Gerard ha explicat molt bé el que era el 9 de novembre. I el 9 de novembre és l'acte d'afirmació nacional. Dieu-li afirmació nacional, dieu-li desobediència, dieu el que sigui que s'ha fet mai en aquest país. Perquè en recordeu el 7 i el 8 de novembre què passava. També hi havia amenaces, també deia que no es podia votar, també deia que no hi hauria les urnes, i 2.300.000 persones, no segons la Guàrdia Urbana i els organitzadors, amb el DNI van anar a votar. No ens deixem comprar aquest marc mental de foteta, perquè comencen enfotent-se'n del 9-N i voldran intentar acabar enfomant-se'n del que nosaltres farem. El d'ara serà absolutament vinculant. Vinculant per què? Perquè no hem enganyat a ningú, perquè hi ha unes eleccions del 27 de setembre que ens legitimen democràticament.
Perquè nosaltres, i moltes vegades ho dic, nosaltres, per exemple, nosaltres som Junts pel Sí. No som Junts perquè sí. Ens vam presentar com a Junts pel Sí i tenim molt clar, el Gerard i jo, per què estem en el Parlament de Catalunya. I, per tant, una cosa no ens faci disminuir l'altra, que és on nosaltres ens volen abocar en aquesta mena de disminuir. El 9 de novembre és l'acte de més afirmació que hi ha hagut en aquest país. Hi ha 4 persones condemnades per posar les urnes que, com es deia, no ho podem allò contemporitzar, i el 9 de novembre és el que ens ha donat força, seguretat i convicció de que si vam ser capaços de poder fer allò amb les circumstàncies que vam fer i ara tots ens coneixem i aquesta vegada l'Estat no anirà allò que primer se n'enfotia, després ens amenaçava, després el fiscal no sé què, etc. Fixeu-vos el fiscal que va dir en el judici del president Mas, perquè li van dir, igual que el president Mas li van dir per què no ho va parar vostè, ell li va dir al fiscal i per què no ho va parar vostè? Diu, és que no em veien cor perquè això era desbordant. Doncs és el que us deia abans. Però jo vull reivindicar el que va fer aquest país el 9 de novembre. Vosaltres creieu que si no s'hagués fet el 9 de novembre ara estaríem fent això? Per tant, una cosa no està renyida a l'altra. Igual que hi van haver-hi molts escèptics que el 9 de novembre no es faria res, i no ho fareu, i serà una botifarrada. Bueno, jo botifarrades he anat amb bastanta gent, però anar a un lloc. I sobretot hi ha una dada molt important el 9 de novembre, que és que van anar 100.000 persones, que no són ni 4 ni 10, 100.000 persones a votar un no com una casa de pagès. Perquè la gent es vol sentir ciutadana i no súbdita. I aquesta vegada els que aniran a votar que no seran moltíssims més, perquè sabran que això va de debò. Igual que es va fer l'altre, això anirà de debò. I el que és important amb el referèndum, una cosa que més o menys d'això, és que tothom, i amb això es garantirà, tothom se senti absolutament convocat i amb totes les facilitats per anar a votar. José. Antonio, Sí. puc? Però us crido a l'ordre, perquè mireu l'estesa que tenim de preguntes i esteu fent masses de polítics, esteu fent arengues i volem respostes. Jo volia fer un matís, Sí, un matís no, de fet reforçar una idea del que deia el Jordi, perquè he dit, el govern té la tasca de convocar el referèndum, al Parlament tenim la tasca de preparar el marc legal i implementar el post, però volia incidir en una cosa que ha explicat el Turull, que és importantíssima. Vosaltres veu fer, m'imagino, de voluntaris o no, però els que eren voluntaris en el 9N ho vam viure de primera mà i vosaltres, que com a mínim veu anar a votar, també segur. La gentada que hi havia a 7:45 del matí a les portes dels col·legis electorals ho feia impossible d'aturar. I quan tu veies allò, t'emocionaves, perquè veies que no hi ha res possible que pugui aturar un poble mobilitzat. Per tant, tasca del govern, tasca del Parlament, però importantíssim, i el 9N es va veure, tasca de mobilització popular que ho fa impossible de tirar enrere. Albert? Podeu aplaudir, no hi ha problema, però anem una mica més ràpids perquè... No, jo també volia recuperar una idea que ha dit el Jordi perquè no ens n'oblidem en aquest moment, que és el factor incertesa que sempre hi ha en aquests moments i que no ens paralitzi, perquè és veritat, el 9N ara són els 2 milions i pico de votants, és l'èxit, és la gran festa, etc. Però aquell matí, fins que no es van obrir els col·legis, la incertesa hi era. I molts de vosaltres i molts de nosaltres hi vam anar per garantir que ningú hi hagués fotut silicona al pany i tot això, i això passarà. I aquest factor hi és, però has de tenir la convicció que el podràs superar. Però és veritat, ara ens demanem respostes, han de ser-hi, però també saber que el factor determinant, com ja s'ha anat dient, tant per fer el referèndum com per implementar el resultat, perquè després tampoc ens ho posaran fàcil per implementar el resultat, és la capacitat que tu tinguis de mobilització. I llavors això sí que garanteix que tu pots dur els teus plans a bon port. Noet, sí que pots intervenir, t'he dit abans que no, però ara tinc mala consciència. Sí, si esteu d'acord, no repetiu perquè no m'agradaria que quedessin preguntes. A més, preguntes ja anem de cara a barraca una mica més concretes. El control dels Mossos. Diu aquí, evidentment, que serà essencial. Podem garantir que seguiran les ordres de la Generalitat? Oberta també per tots vosaltres? Albert? Jo, a veure, d'entrada espero que sí, però en tot cas, si hi haguessin dubtes o si hi hagués divisió dintre de la policia perquè hi haguessin uns quadres més fidels al que els diu l'Estat i uns quadres més fidels als que els diu la Conselleria d'Interior, torno al que deia abans, que hi hagi un poble activat i mobilitzat és el que et decantarà la balança.
salvant totes les distàncies que calgui, però avui es compleixen anys de la Revolució Portuguesa on també va ser la unitat entre unes forces armades que en realitat eren un puntal del règim, però aquella unitat entre els sectors democràtics de les forces armades i el poble mobilitzat el que va fer que el règim perdés el suport. Doncs una mica és això, si tu tens un poble activat, mobilitzat i arrossegues els sectors més convençuts i més sensibles a la ciutadania de la policia, clar que hi haurà quadres que probablement prefereixin obeir a l'Estat, no sé què, però qui s'endurà el gat a l'aigua és qui sigui capaç de crear el clima social que faci que qui dubti acabi tirant de la banda del resultat del referèndum i d'implementar-lo. No, sobre Mossos, sobre funcionaris, sobretot, no, és la feina que ens toca, ho ha dit el Gerard, és la feina que ens toca a nosaltres, els diputats al Parlament, de donar un marc que protegeixi i un marc legal que protegeixi a tothom i que en tot cas les conseqüències d'aquest marc i les assumeixi siguem els diputats al Parlament de Catalunya, però com que votarem i guanyarem i ho aplicarem, doncs em sembla que a vegades ens entortelliguem d'això. Nosaltres el que hem de fer és fer la feina ben feta i cadascú ha de ser molt autoexigent amb ell mateix. El govern està fent el que ha de fer tota l'operativa i a nosaltres el que hem de fer és fer una molt bona llei que per tant protegeixi tothom i que tothom estigui tranquil, ningú s'incomodarà, no hi haurà aquest problema on ens volen abocar. No entenc molt bé la textualitat de la pregunta, però crec que la intenció sí, arribaran les inscripcions del nom per poder anar a votar, si no, pels del no serà més difícil. Jo suposo que està parlant del cens, no? I com funcionarà. Si vols... Bueno, a veure, jo recordo el 9N, la meva mare té 91 anys. El 9N en devia tenir 88. Ella es va aixecar, va esmorzar, es va rentar, es va pentinar, se'n va anar a votar i va votar. I estava encantada. La meva germana viu a Reus, em va ensenyar la fotografia, estava esplèndida. Aquest és el referèndum que necessitem. La gent s'aixeca de casa amb la il·lusió, és una votació especial, ben diferent de les que ha fet sempre, i se'n va a votar, es fa la fotografia votant i se'n recorda tota la vida. Això és el que hem d'aconseguir. Jo sé que no és fàcil, evidentment, perquè hi ha un estat que no ens vol deixar votar, però bé, aquesta és la nostra feina, la feina del govern, la feina del Parlament, però hem d'intentar que tantes dones com la meva mare vagin a votar el dia del referèndum. I perquè això és imparable. Evidentment, hem de tenir les condicions. Vol dir que quan va a votar hi ha el software preparat perquè el que vota a Figueres després no pot agafar el cotxe i se'n va a Tarragona i torna a votar. Això ha de funcionar. Ha d'haver la urna de cartró, de plàstic, com sigui, perquè es pugui votar. Ha d'haver la papereta impresa. Per tant, això és el que hem de garantir. Una festa democràtica també de normalitat perquè voti tothom. I la gent que vol votar que no, tranquil·lament també s'aixeca, se'n va al lloc on ha votat sempre, si és possible, i vota. Al final ens comptem i democràticament acceptem el resultat. Això és el que hem de garantir. Dir-vos que això no és fàcil. I dir que això estarà xupat és enganyar-nos. Però, evidentment, què hem de fer? Com que és molt difícil, hem de fer pinya, hem de treballar amb el govern, ens hem de comprometre a que anirem fins al fons i tirar endavant. Per tant, necessitem aquest tipus de jornada democràtica que és també la que el món jutjarà. Perquè el món ens jutjarà i ens mirarà aquell dia. Hi haurà observadors internacionals. Per tant, aquest és el tipus de jornada que hem de garantir i el tipus de cohesió, lleialtat, diàleg que hem de garantir entre nosaltres, no amb els mitjans de comunicació opinant cap aquí cap allà, que opinin el que vulguin, però entre nosaltres, amb la informació que hem de manegar entre nosaltres, garantir que això ho posarem en marxa amb aquestes condicions. El Nuet ha deixat clar tot el tema de la unitat. Ho dic perquè hi ha moltes preguntes i diguéssim, no sé si demandes d'unitat. Jo crec que queda clar que és clau que hi hagi unitat. Hi ha una pregunta que és que si legalment es pot convocar el referèndum tot el govern, i fins i tot parla dels diputats del Junts pel Sí, per evitar la possible inhabilitació o imputació del president. Això ja seria un tema més
de tema legal. Jo no sé com... Qui convoca finalment? És que jo, entrar en el relat de les inhabilitacions, si tu estàs patint per les inhabilitacions, és que et situes en el seu marc mental i en el seu relat. Quan parlem de desconnexió, què vol dir? Que desconnectes, no? Quan desconnectes, desconnectes. Jo en relació, i suposo que vindran preguntes més concretes i aquestes que anàveu fent, no, però jo ho deia perquè algunes segurament no les contestarem. I no les contestarem perquè aquí el que serà bàsic, a part de la unitat, és que hi hagi, com va dir a la qüestió de confiança el president, hi hagi una cadena de confiances. Què vol dir això de cadena de confiances? Nosaltres partim de la confiança en què la gent respondrà i la gent hi serà i la gent es mobilitzarà. I jo parteixo de la cadena de confiances de que la campanya pel sí de l'Assemblea i d'Òmnium i de Súmate i de totes les entitats i de tots els partits polítics que estan a favor del sí serà fantàstica. De la mateixa manera, nosaltres també demanem confiança pel que nosaltres farem en el Parlament. Que el que anem a fer és molt important i és molt gros, no és una coseta a veure si et surt bé o no et surt bé. De la mateixa manera que jo estic segur i tinc tota la confiança en que tota l'operativa del referèndum s'està fent i s'està fent ben feta. I tinc tota la confiança. Aquesta cadena de confiança ha d'anar acompanyada amb l'autoexigència. Ho dic perquè fixeu-vos que cada vegada que hi ha una informació, un estira el titular cap aquí, de la mateixa manera que va en sèrio, tothom pren posició. Llavors un estira cap aquí, l'altre estira cap allà, miren de desorientar-nos, miren de dividir-nos. Escolteu, sabem el que tenim entre mans. La determinació, igual que la il·lusió i la convicció, és absoluta. Ens ho posarem tot. Hi ha gent molt bona pengant-hi. Al Parlament la determinació és absoluta. Però no comprem el marc mental de com ho farem per veure si la inhabilitació, perquè posar això així és posar-nos en el marc mental aquell que és posar-nos en les regles de joc de l'Estat. D'un Estat que ens diu que no ens deixarà votar. I nosaltres el que hem d'anar és amb les nostres regles de joc. I amb les nostres regles de joc vol dir amb allò que ens van comprometre amb els ciutadans de Catalunya de fer-ho bé per fer-ho possible. Però no ens entreguem en el seu relat o preparem la nostra estratègia en base al seu relat. Altra cosa vol dir que no siguem ingenus. I per això hi ha molta informació que nosaltres ja l'anirem explicant, ja l'anirem donant, ja anirà sortint. Però és tant el que ens hi juguem que si ho fem bé, ho farem possible. Aquesta vegada, i amb això acabo, aquesta vegada no es jutjarà qui ha estat més valent que qui, qui ha estat més heroic que qui. Les properes generacions només ens jutjaran per una cosa, si ho hem fet bé i ho hem fet possible. I per fer-ho bé i fer-ho possible, o confiem en nosaltres, nosaltres vol dir tots, i fer-ho igual de bé que ho hem fet des del 2012 fins ara, o no ens en sortirem. I com que jo confio que ho seguirem fent molt bé, igual la gent, el Parlament i el Govern, doncs jo estic segur que ens en sortirem. I per tant, jo us demano també que hi hagi aquesta cadena de confiances en què moltes coses no posin més en risc aquella gent que està treballant, que ho està fent i que no patiu que la informació la tindreu tot en el seu moment. Ara dues preguntes més ideològiques o conceptuals. Una per l'Albert, un assistent que es defineix com a anarquista i parla en un món globalitzat com és que volem més fronteres. I parla que el nacionalisme ha estat focus de molta violència i aquesta seria una mica la pregunta, que també és recurrent. Per què volem posar fronteres en un món que molta gent maldaria perquè no existissin? Bé, perquè jo crec que no ho fem això per una frontera o per un passaport, per molt que sí que farà il·lusió tenir un passaport català, però tots ho fem perquè el que volem és sobirania, per guanyar en espais de sobiranies i per obrir un procés constituent. I crec que això és veritat que costa d'explicar, siguem sincers, segons com a gent europea que associen el nacionalisme i més d'una regió hipotèticament rica com és Catalunya. Després veiem que en relació a l'Estat potser és rica, però de portes endins aquesta riquesa es podria distribuir molt millor. Sí que costa d'explicar, però quan tu el que expliques és que vols fundar una república amb l'únic impuls i de la força de les urnes i de la democràcia, jo crec que això l'esquerra europea s'ho farà patrimoni seu.
i no es veurà com una maniobra egoista d'un nacionalisme de regió rica, sinó que es veurà com una societat organitzada definint el seu model, la seva constitució, de baix cap a dalt. I això jo crec que serà patrimoni de l'esquerra. Crec que ho hem d'explicar així a la gent que des de l'esquerra europea pot tenir recels perquè ens pot comparar amb altres moviments que sí, que és veritat, que no són el moviment independentista català, que té aquestes arrels republicanes, aquestes arrels més d'això, de decidir un país democràticament. Crec que això, des d'una perspectiva més d'esquerra, s'entén perfectament. Ara que deies de república, dels gestos de Turull, no et deixaré comentar-lo, perquè... Curt, Jordi? Sí, no, ho dic perquè nosaltres som gent que les nostres propostes polítiques són molt diferents. Passa que hem arribat a una conclusió. Estem farts de barallar-nos entre nosaltres per les engrunes. I per aplicar i fer efectives les causes que cadascú pensa més justes a Catalunya, primer has de guanyar la causa més noble, que és ser estat, per tenir els instruments. No es tracta de fronteres, es tracta de poder decidir. I quan puguem decidir, quan tinguem el pas sencer, cadascú de nosaltres proposarà tallar-lo i repartir-lo d'una manera diferent, però és que ara estem amb les engrunes i crec que això no és un tema de fronteres, perquè si alguna societat s'ha caracteritzat per no posar fronteres, si algun lloc per excel·lència és justament Catalunya, però ara hi ha moltes coses que voldríem fer i no ens les deixen fer, i si les fem ens les suspenen, i a més ens tenen ofegats econòmicament, doncs ja m'explicareu, podrem fer grans debats, aquest senyor que és anarquista podríem fer grans debats, però no podríem aplicar ni un, perquè no tenim els instruments, i és així. En Nuet vol puntualitzar. No, només una opinió. Jo crec que en Botran ha dit una cosa que era molt important. El debat que hi ha en aquest moment a la majoria de països d'Europa, també és el debat que hi ha a Amèrica, tant a Amèrica Llatina com a Amèrica del Nord, és el debat de la sobirania. I el debat de la sobirania apareix perquè al món actual que tenim, molt poca gent està prenent decisions pels pobles. I què passa? Doncs bé, hi ha alguns que això ho volem revertir i per tant volem tenir més sobirania, amb que més gent pugui prendre decisions sobre moltes coses. I a Catalunya aquest debat és punyent perquè a més s'ajunta amb un debat històric que porta centenars d'anys i que en el darrer període polític ha entrat en crisi de forma profunda. L'estat de les autonomies està mort. No serveix per Catalunya, no serveix per seu poble i per tant ens hem de reinventar. Hem de reinventar amb quina forma gestionarem la sobirania creixent que nosaltres volem gestionar, amb la nostra opinió i els nostres vots. I aquest és el debat que estem fent aquí. Segur que, evidentment, aquí hi ha diverses propostes. Tothom sap que jo no sóc independentista i, per tant, penso que la independència és una forma de gestionar la sobirania, però us tinc que dir que en el món n'hi ha d'altres, també. I aquest debat és el que tenim. Ara bé, que volem més sobirania i que l'estat de les autonomies està caput, això us puc assegurar que tots els que estem aquí estem d'acord. Per tant, estem obrint noves finestres, obrint noves portes, no ens fa por, és el que la majoria de gent de Catalunya desitja, surt a totes les enquestes, que aquest model està esgotat i que hem d'obrir noves fronteres. Doncs bé, és el que estem fent. Ara una dedicada a Esquerra... Dedicada, com si fos una cançó, adreçada a en Gerard i Esquerra Republicana, perquè no insistiu més en independència que en república? És a dir, per què la paraula república la poseu per davant que independència? És un debat que també... És apassionant, de fet, també és un debat profund. Apassionant, sí, però curt. Per això, com que ha de ser curt, nosaltres som republicans, això crec que ho sap tothom i ho portem en el nom, per tant, jo no crec que a ningú li sorprengui. Si féssim una enquesta aquí i preguntéssim, escolti'm, què és Esquerra Republicana? Digui'm què defensen. Si no el 100%, però gairebé dirien la independència. Això és així, és demoscòpic i està comprovat. Per tant, la gent d'Esquerra Republicana defensava la independència quan hi havia pocs independentistes, diguéssim, en aquest país, i sempre ho hem defensat, i aquí seguim. És evident que estem fent la independència, només faltaria, però nosaltres entenem que la manera d'empoderar i que com volem vestir aquesta independència, aquest estat català, sigui en forma de república, perquè entenem que els valors fundacionals de la república són els que millor representen també allò que estem fent com a poble.
igualtat, igualtat de drets i de deures entre tots els ciutadans, fraternitat. Per nosaltres això és important i, per tant, vestir, dissenyar, decidir com seran aquestes parets mestres de la República també creiem que és una molt bona manera d'aproximar aquesta idea de país que estem construint. Perquè al final, a tall del que estàvem comentant justament ara abans, en la pregunta anterior, en Botran feia referència a la Revolució dels Clavells, efectivament, i el que va donar l'inici va ser el Gran Dolor de la Morena, amb allò del poble que mai s'ordena. Doncs això és el que no passa avui aquí, i la gent surt a dir, ens ordena que portem refugiats, però l'Estat no ens deixa. La gent està cansada dels trens, però nosaltres només ens podem queixar que no inverteixen en els trens. Per tant, fer república és empoderar tota la ciutadania i, per tant, construir aquest estat que nosaltres volem que sigui d'igualtat de drets per tothom. Ara farem un moment nuet, si em permeteu, perquè, com us avançava, sempre que hi ha un acte d'aquesta mena amb el nuet, doncs hi ha preguntes ad hominem. Bàsicament, com tinc un tou, em disculpareu si les puc resumir en dos, que són les mateixes. Primer, és... Bé, hi ha algunes que li pregunten si Catalunya és una nació i si té dret a un estat propi. Aquesta seria una primera consideració del Nuet. Si considera que Catalunya és una nació i té dret a un estat propi, i una és més concreta, és a dir, com és que no s'ha fet independentista veient el que ens fa l'estat espanyol. És a dir, aquestes tres serien unes, de si tenim realment dret a la sobirania i si la tenim, com és que no ha fet el pas. El Nuet o el seu grup. A veure, evidentment, Catalunya és una nació i com a nació té dret a constituir-se en subjecte polític. Queda evident que ja no pot seguir sent una comunitat autònoma del Reino d'Espanya, perquè evidentment el poble de Catalunya i la seva voluntat de sobirania no hi cap dins aquest model. Aquest model ha durat 35 anys, Déu-n'hi-do, fins i tot ha aconseguit coses bones, però avui està absolutament esgotat i descartat per una nova fase. Per tant, aquesta nova fase ha de ser constituent, vol dir que nosaltres com a poble hem de pensar com volem organitzar-nos, com volem organitzar aquesta força, aquesta sobirania que tenim. I, evidentment, el programa polític dels comuns, que s'acaba de votar fa unes poques setmanes, d'una forma immensament majoritària, perquè hi havia un debat. Penseu que en el moment que vam votar aquest tema hi havia uns 1.500 delegats votant, 1.300 van votar una cosa. 100 van votar en contra i 100 es van abstenir. Per tant, no sé quan deu ser això, però immensament majoritari. La nostra proposta és constituir una república catalana i amb aquesta república catalana buscar una nova relació amb la resta de pobles de l'estat espanyol que haurien de conformar un estat plurinacional. Per tant, aquesta és la nostra proposta. És una proposta sobiranista, és una proposta pactada entre els independentistes que hi ha dins els comuns, que deuen ser aproximadament un 40%, i la resta que no són independentistes. Per tant, un model de constituir, repeteixo, una república catalana i amb aquesta sobirania buscar un nou acord amb la resta de pobles de l'estat espanyol i poder viure plegats en un estat plurinacional. Evidentment, no seria el Reino d'Espanya amb el president Rajoy i del rei d'Espanya el Borbó. Això ni parlar-ne, i evidentment estem parlant d'una cosa absolutament diferent a la que tenim ara, igual que la República Catalana no s'assemblarà en res, la que nosaltres somiem, amb la història de l'autonomisme català. Per tant, són dos elements constituents que d'alguna forma es poden arribar a trobar. I no. Dos cosetes més que també són uns clàssics. És primer, en el moment del sí o no, si donareu suport a un referèndum unilateral i després, quan podrem saber si demanareu el vot pel sí o pel no. O si no demanareu un vot orientat. Bé, nosaltres amb el tema del referèndum només estem fent servir públicament un o dos objectius per qualificar-lo, que no és ni pactat ni unilateral. Nosaltres parlem de referèndum efectiu, aquest pensem que és una forma que ens ajuda a cohesionar millor el bloc pro referèndum i no parlar d'unilateral, ni de pactat, ni d'acordat, ni d'autorgat,
sinó parlar de referèndum efectiu, perquè el que sí vol la majoria de gent que vol el referèndum és que tingui conseqüències polítiques, jurídiques, evidentment, i per tant, d'aquesta forma podem parlar amb tothom i ens podem acordar. Penseu que el debat unilateral pactat en part ens ajuda a dividir i l'alimenta gent que vol trencar la unitat davant del referèndum. Per tant, nosaltres hem posat sobre la taula el concepte d'efectiu que tothom manega perquè ens entenguem i en el qual tots hi podem estar còmodes. Què votarem? Primer, evidentment, hem d'acordar la data i la pregunta. Per acordar la data i la pregunta hem de tenir una mica d'informació que encara no tenim com està tot. Per tant, hem de tenir aquesta confiança, aquesta cadena de confiances que en Turull parlava, no per anar als mitjans a explicar què és el que no va bé, que quedi clar. Estem parlant d'una informació amb poques persones responsables que saben el que s'estan manegant per, a vegades, inclús millorar com es poden fer les coses. En aquest nivell estem parlant. Amb aquesta informació, evidentment, nosaltres ens hem de constituir com direcció, ho hem d'avaluar i hem d'acabar de discutir, pactar entre nosaltres, si pogués ser en el marc del Pacte Nacional pel Referèndum, ja veurem quin és el marc més adequat, la data i la pregunta, i tot l'operatiu que ens porta fins al referèndum. Els comuns tenen una certa tradició assembleària i és possible que sotmetin a votació la seva posició política. Ja us he dit, nosaltres som una certa fotografia del país, en què hi ha molta gent independentista, però com bé sabeu, també n'hi ha moltíssima que no és independentista. Per tant, nosaltres tenim una part de gent independentista i una part que no ho és. Per tant, intentarem donar resposta a la Catalunya democràtica que està pel dret a decidir i que a fons participarà en aquest referèndum i lliurement cada un possiblement haurà de poder votar el que vulgui i amb el compromís de l'acceptació radicalment democràtica del resultat que el savi poble de Catalunya decideixi. Ens anem a l'exterior. Hi ha una... Si podeu aplaudir, podeu aplaudir. Ara feia estona que no aplaudíeu, doncs... Bé, ens anem a l'exterior, però molt a l'exterior, perquè tenim la pregunta d'un ciutadà d'Austràlia que diu que des del Estado australiano les están dando instrucciones a las instituciones de que no reconozcan el proceso catalán. Es disculpa d'escriure en castellà la pregunta, però no té soltura en català escrit. I el que es pregunta és, primer, en concret, com es pot maximitzar la incidència sobre Austràlia, en concret, però ja que estem amb això, una altra pregunta lligada, per si no teniu coneixement específic d'aquest país, de la reacció d'aquest país, sí que hi ha una pregunta lligada, que és que quina és la reacció dels parlamentaris d'altres països que us visiten davant del referèndum. Suposo que també entrem en el tema de la discreció. No, en el tema d'Austràlia, jo només com a anècdota recordo que a Austràlia hi ha molts catalans a Austràlia que hi viuen, per lluny que sembli n'hi ha molts. I jo, la vegada que quan vaig pensar que el 9N aniria molt bé, és quan al 8 del vespre d'aquí vaig rebre una foto d'uns amics que viuen a Austràlia que ja estaven fent cua per votar. Em va emocionar. Rebre un WhatsApp, diu, ja estem fent cua a Austràlia, fent cua, allà on es havia posat el lloc per poder anar a votar. El govern, el que està fent ara tot el govern, com s'ha dit, és una política de coneixement. És a dir, d'explicar-nos, perquè Déu en guard que ens haguessin de conèixer per el que explica el Margallo i els seus favors i totes les seves animalades i la política espanyola, de coneixement del que fem, per què ho fem i com ho volem fer. No estem en una fase de recollir reconeixements, no en tindrem abans perquè no hi haurà cap estat que abans de saber si guanya el sí o guanya el no, doncs es pronunciï. La diplomàcia és això, és a dir, no enganyem a ningú, és a dir, el que ens trobarem, i a la línia aquella que deia el Beltrán, doncs la diplomàcia espanyola a cops de martell intentarà que 2 dies abans del referèndum surtin 2 pòpers internacionals a dir catalans, que us heu venut l'enteniment, etc. Però hi ha una cosa a l'estat espanyol que li falla, que és el seu atac directe a les urnes i a la democràcia. I això a l'estranger no ho entenen. Els països de democràcia, i lliga amb la segona pregunta que deies. Els parlamentaris, justament perquè són parlamentaris,
no entenen com, per exemple, a un parlamentari, allò que dèiem abans del Quico, se l'inhabiliti perquè el seu delicte és posar les urnes, quan tots els que són diputats ho són gràcies a les urnes. És que estem aquí. I, per tant, per la part de l'aprofundiment democràtic és on la gent no entén i cada vegada hi ha més adhesions d'aquesta manera l'estat espanyol demofòbic que és, doncs que això no ho entenen. I després allà on no arribem nosaltres a poder-nos explicar bé, l'estat espanyol ens hi ajuda amb les seves posades de pota, els seus ridículs internacionals que està fent, i per tant és d'aquella feina que us deia de rebotiga, n'hi ha de parador a nivell internacional, com quan van el president, el vicepresident i el conseller Romeva a Brussel·les i altres viatges que han fet, però després també n'hi ha una d'aquesta de rebotiga que ens estem explicant molt, i és molta gent. I penseu una cosa, els catalans que som gent viatgera, tenim molta gent molt bona en molts llocs, i que ajuden, i que volen ajudar, i que estan dient, escolta, allò que diu, jo què hi puc fer amb això, amb què puc ajudar, no? I per tant, sí que amb el tema democràtic hi ha molta complicitat, i després perquè fixeu-vos una cosa, si algú té alguna recança és per l'efecte taca d'oli, perquè clar, un moviment independentista que s'ha caracteritzat i per votar, que s'ha caracteritzat per donar-se la mà de punta a punta al país, amb la de maldecaps que molta gent tenia, i problemes que molta gent tenia, però somrient, milions de persones al carrer, ni un vidre trencat ni un paper terra, com aquell que diu, això enlluerna. Això enlluerna. A l'estat espanyol miren de tapar-ho, però això a Europa enlluerna, que dius, no, és que el que volem és trobar la solució a les urnes. Volem trobar-la aquí. Doncs aquí hi ha complicitats. Ara, qui ens reconeixerà? Ens reconeixeran a partir que se sàpiga el resultat. Abans no ho farà ningú, i sobretot que no ens passi com a Escòcia. Recordeu-vos que la campanya d'Escòcia era voteu que no perquè si no us quedareu fora d'Europa, i gent que volia votar que sí va votar que no per no quedar-se fora d'Europa, i ara s'han quedat sense independència i fora d'Europa. Vull dir que van fer el negoci del Gimberto amb les cabres. Per tant, nosaltres a la nostra. Aquesta us farà baixar de la bombolla optimista per la que anem. No fa falta que me la contesteu als quatre perquè tenim poc temps, però fa molta gràcia. Quan serem capaços de tenir una llei electoral pròpia? Perquè aquí estem aquí, quasi el referèndum i tal, però clar, en 30 anys, Albert, si vols. Bueno, nosaltres som els com el grup més nou del Parlament. Com el grup més nou, el que té menys responsabilitats en aquest cas, i crec que és un dels més perjudicats per la vigent llei electoral, perquè nosaltres tenim un vot molt metropolità, potser amb una llei més repartidora que haguéssim tret alguns diputats més, cosa que li hagués donat encara més mal de caps a Junts pel Sí. En qualsevol cas, jo crec que ara, com recomanen els experts, el referèndum s'ha de fer amb la llei vigent perquè no hi hagi canvis ex-profés i que, per tant, donin la sensació que s'ha fet una legislació a mida, la farem amb aquesta i, evidentment, serà una obligació del procés constituent i de la república tenir una llei electoral pròpia, adaptada a la representativitat territorial i personal i de tot. Has dit una cosa que vagila, perquè algú et pot estirar. El referèndum es convocarà d'acord amb la llei que aprovarem al Parlament de Catalunya. No amb quan la tindrem la llei electoral. Jo haig de dir que la llei electoral ha estat tota pactada, o estava tota pactada, a més molt moderna, molt avançada tot, excepte la part de l'administració electoral, i a més una molt bona feina que s'havia fet. L'única part que no hi ha manera de pactar, perquè tothom suma i resta i quan s'arriba en aquest temps ja falta poc per eleccions, que és el que ha passat, és amb el tema del règim electoral, a l'hora que tothom fa els números i suma i resta. És així. S'ha estat a punt a la passada legislatura, a punt. Hi havia un consens de 80 i pico diputats que hi éreu, que hi érem Esquerra i que hi havia quan érem Convergència, però quina casualitat que els partits que no estan ara precisament pel tema són els que cada vegada ho feien saltar en l'aire. Ho deixo aquí només a nivell de consideració, però el tema de sindicatura electoral, vot anticipat, tot això de facilitar a la gent que no hi pot ser el dia de les eleccions que ho tingui fàcil i no complicat, el vot de l'estranger, que és un escàndol el que s'ha viscut, etc. Tot això, la feina està feta. L'única part que no estava acordada, i aquí tots n'hem d'assumir la nostra part de responsabilitat, és la part de quants diputats per Girona, quants per Lleida, quants per no sé què. Sí, que podríem esperar que la República Catalana no tingui la llei electoral espanyola. Diguéssim que tindríem en algun moment de la història... L'administració electoral no tindria res a veure. Vale. Bé,
Ja per acabar, clar, són preguntes que no s'han contestat, però ha quedat clar que no es poden contestar per allò que deia en Jordi del marc mental, però les faré totes d'una... Bueno, sí, 3 preguntes més i acabem. Bueno, doncs farem un mix d'algunes de les coses, però més o menys s'ha contestat. Clar, hi ha coses que entenc que no podeu dir. És com es constituiran les meses i com s'actuarà davant d'una negativa a aquesta Constitució. Quan en Gerard parlava d'aplicar el resultat, doncs si això vol dir negociar amb l'Estat aquesta aplicació, i també hi ha unes preguntes més sobre el reconeixement internacional, si vindrà immediatament o s'haurà d'esperar, o quins seran els passos entre votar i un reconeixement internacional. I finalment hi havia una, si teniu previst, hi ha una sobre quan començaria la campanya pel sí, entenc que quan hi hagi una data, com deia el... Sí, no la governamental, diguéssim, la oficial. El govern no farà campanya pel sí, eh? No, campanya pel sí, pel no, campanya pel referèndum. I després si teníem previst incidir sobre el vot indecis. Jo crec que el que és més rellevant de tot això que us he dit, suposo que és que aclariu el neguit aquest sobre com es fa materialment això. I acabat, quan arribi el vespre del dia de la votació, a qui es truca primer? Si a la comunitat internacional, observadors internacionals, a Madrid... Breu, perquè amb això acabem i portem una molt bona estona. Fem una ronda, com vulgueu, l'ordre us ho... No, a veure, una cosa important, perquè amb aquest debat, a l'Ada Colau, que va fer unes declaracions al Jazira, li van dir de tot, i per tant és important aclarir-ho. Votarem i l'endemà hem de gestionar el resultat. No és immediat en el sentit, no del reconeixement del resultat, per suposat, sinó que sempre ha d'haver un període d'implementació del resultat, sigui quin sigui el resultat. Si és la independència, la negociació d'actius amb l'Estat no és un tema senzill i segur que necessita un període de temps. Si és la no independència, també hi ha moltes coses que ens haurem de pensar i ens haurem de replantejar. Per tant, hem de tenir el marc mental pensat perquè l'endemà gestionem el resultat del referèndum. És un tema claríssim, reconeixent democràticament el referèndum. Per això el referèndum no té substitutori, perquè el referèndum fa que aquell que no ha guanyat, a l'endemà accepta el resultat. Mentre que si no hi ha referèndum, cada un té la seva opinió i cada un pot fer servir els mètodes que creu convenient per expressar la seva opinió. Però el referèndum és un pacte democràtic per triar o prendre una decisió d'una manera democràtica que t'obliga a acceptar el resultat. Aquest és un tema fonamental. Per tant, nosaltres sempre hem defensat en tot moment i seguirem defensant que passi el que passi, el referèndum és un concepte innegociable com a mètode democràtic per pronunciar aquest poble sobre un fet tan transcendent com és el seu dret a l'autodeterminació. Qui vol afegir alguna cosa sobre aquest vespre del dia de les eleccions? Home, aquest vespre del dia de les eleccions, com podeu comprovar, el que no farem és cap trucada, el que farem és celebrar-ho molt, perquè serà un dia històric i d'això. Mireu, tot el que ha de venir després, així com Escòcia, quan va pactar amb el Regne Unit, es van donar 16 mesos per fer-ho efectiu, com que Espanya no és el Regne Unit, a Catalunya s'ha fet a la inversa. I, per tant, ja des dels famosos informes que ho estudiaven tot en situació d'acord i en situació d'acord del Consell Assessor de Transició Nacional, tot el tema de les estructures d'estat, que és per garantir la continuïtat dels serveis, però el que no farem és ni fer bullir l'olla ni marejar la perdiu. Vull dir que si s'aprova el poble de Catalunya diu que sí a la independència, doncs evidentment que tot estarà preparat perquè tot pugui anar molt ràpid i després nosaltres a la comunitat internacional hi anirem amb un resultat, cosa que ara, abans del referèndum, nosaltres no hi podem anar amb la certesa d'un sí o un no i que quedi clar. Escolteu, Catalunya no és el primer lloc on es proclamarà la independència. Ho dic perquè els últims, des de l'any 77, de la famosa manifestació del 77 aquí a Catalunya, s'han creat la majoria d'estats que hi ha al món. Dels anys 90 cap aquí se n'han creat
moltes maneres, en situació d'acord, en situació de no acord, en situacions lamentables, etc. Vull dir, no és el primer cas, però el que no farem és escolteu, tenim pressa per ser independents i, per tant, feina feta no té destorb, que és la lògica que heu d'entendre que estem fent ara. Quan es parla d'estructures d'estat i tot això és perquè abans s'ha estudiat prèviament, perquè l'estat espanyol, malgrat la nostra voluntat dia sí dia també és fer un acord, són gent que no en volen parlar. I això és el que sorprèn el món. Han negociat amb els de les armes i no volen negociar amb els de les urnes. I estem davant d'això. Doncs nosaltres el que no farem és estar separats i, per tant, s'està preparant i s'estan fent totes aquestes feines alhora perquè quan abans pugui ser efectiu de seguida, la proclamació serà efectiva de seguida i, per tant, ja està aquí puedo leer. Breu. Breu, per acabar. Com tot, breu com tot. És a dir, en Turull ho deia, no? Hi ha hagut molts estats que han declarat la independència i tots han tingut un fet en comú previ a declarar-la, que tota la resta d'estats en priori deia que era un afer intern i que no s'hi posaven, tots. Fins que han fet l'acte de sobirania de dir, senyors, el Parlament d'aquest país acaba de decidir mitjançant un referèndum primer o alguns després de ratificació, és a dir, les variables han sigut vàries, però fins que el Parlament ha decidit, llavors es va a la comunitat internacional i al final acaba sent una realitat, malgrat algú doncs obstinadament no vulgui fer-ho, s'acaba reconeixent, perquè òbviament tu deixes de ser un afer intern quan tu poses el resultat, quan tu poses els vots i quan tu poses una decisió democràtica en el taulell, diguéssim, internacional, perquè òbviament els estats, amb tots els interessos que es tenen, a priori, sense tenir la certesa que allò va endavant, no intentaran portar-se malament amb un dels altres que està en la seva taula. Per tant, a nosaltres ens queda aquesta feina i com que és molt breu ja no m'enrotllo més, nosaltres, òbviament, després del referèndum s'haurà de negociar amb l'Estat els actius, els passius, etc., no el què ho haurem decidit a les urnes, que és proclamar la independència de Catalunya, sinó el com en el sentit de què fem amb les oficines de correus, per posar un exemple absurd, però que hi són i que són de l'Estat. Per tant, hi haurà aquest procés de negociar com ho fem, mai el què. I el què, el Parlament de Catalunya solemnament arribarà el dia en el qual, com a mínim, els 72 diputats haurem volgut veure, viure i presentar-nos per fer-ho, que serà proclamar la independència de Catalunya. I l'Albert? No, jo penso que a nivell de previsió d'escenaris hem de preveure el pitjor, i és que malgrat que fem tot l'esforç de fer el referèndum i que guanyi el sí, l'Estat tampoc reconegui el resultat. I, per tant, el xoc de legitimitats es desplegui en tota la seva cruesa en aquell moment. I nosaltres haguem de fer valdre un resultat i una nova autoritat política de portes endins i de portes enfora. I per això jo insisteixo i crec que és la conclusió que sempre ens n'hem d'endur d'aquests actes que fem. Tant fer el referèndum com aplicar-ne el resultat és una qüestió de múscul social, de múscul popular. Per això és important que siguem molts, tan plurals com puguem, i que estiguem molt activats, perquè llavors un cop guanyi el sí, haurem de fer valdre aquest sí, de portes endins i de portes enfora. I tu te n'hauràs d'anar a visitar les cancelleries, que prèviament ja has fet els contactes, i això sí que està molt bé fet la prèvia, però allà hauràs de dir: jo sóc l'autoritat legítima en aquest tros de terra. I per què? Dic, perquè tinc més gent que em fa cas a mi, més gent que em fa cas a mi que no pas li fa a l'Estat, que va dient que això no va, que aquesta autoritat no és, etc. Llavors, si ja ens fa respecte la trajecte d'ara al setembre i el que ens espera i la feina que tenim d'aconseguir el referèndum, d'aconseguir que guanyi el sí, etc., agafem aire, perquè després vindrà l'altre, que també necessitarà el millor de tots nosaltres. Però vaja, com ha dit en Jordi, com han dit en Gerard, en Joan Josep, són moments històrics i crec que si no donem el millor de nosaltres i tot el que podem, després no ens ho perdonarem. Doncs fem aquest esforç de la recta final. Bé, amb aquesta crida d'Albert Botran a tots vostès i a tot el país, ara la Conxita de la territorial de Sarrià Sant Gervasi clourà l'acte. Gràcies a tothom per haver estat aquí, per haver gaudit de la vostra assistència i la participació. Heu fet moltes preguntes, el qual està molt bé. Us voldria dir una cosa que se m'ha oblidat abans, i és que ens hauria agradat que hi hagués una mica allò de paritat. I, de fet, hi havien convidades 2 dones i 2 homes. Per problemes d'agenda ha estat impossible. Així que per això
avui tenim tant de mascle aquí a l'escenari. D'acord? No diguis qui és plat de segona taula, perquè si no... No ho he dit, no ho he dit. No ho he dit. Res, moltes gràcies Albert, Jordi, Antonio, Josep i Gerard. Ens veiem a la propera conferència que ens preparen, com sempre, el grup de conferències de Sarrià Sant Gervasi, que són uns cracs. Esperem que hàgiu estat a gust i que us hagi agradat i fins la propera. Moltes gràcies.